Doncs seguim amb l'aventura, va. I podré fer lo de les curacions. És que tinc aquest dilema de que no sé si millorar un o l'altre. No, ni un ni l'altre. Vale. Hola. Hola. Ara, vale, perquè és un ascensor que tarda. Vale, aquí... A veure si me'n recordo com ho he de fer, però aquí tenia diverses zones on anar. Vale. Està d'esquena, oi? Que si li faig un... no... Ui, m'ha pegat, però gairebé em mato tot sense que... sense ni que reaccioni. All right, va. Fantasma derrotado. No sé qué servéis matar un fantasma, pero... Tresor, cap a la dreta. Suposo que es referir cap aquí, no? Tresor, cap a la dreta. Tresor cap a l'esquerra. O sigui, està aquí al mig. Ah, vale, ja ho havia agafat. També aquí. Vale, mira, aquest és l'altre lloc on viajar a Alma Mater Atrium. Anem-hi, Alma Mater. Ai. Incrementa l'atribut o càrrega per llevar equipament més pesat sin perder agilitat. Crec que ara soc poc coi. Activación de la torre del ojo 2. Vale, me acaban de donar un... una tarjeta d'accés.
Anem a investigar. Espera, a veure. Els reflejos. 11 de reflejos. Llavors ara puc portar segons quina arma que abans no podia, no? Mira, puc portar totes les armes ara. Bueno, hauria d'anar... Ei, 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 ei. Mola, Crec que he fet tota la volta i no he pogut trobar res, així que ara entrarem aquí dins. Crec que he vingut per allí abans. Serà un ascensor això? Vale, té tota la pinta de per aquí torno. Serium. Vale, aquí tinc unes escales. Seria un objecte. Primer aquí baix. Mai es traje de... Nervadura. Ei, anem a veure, anem a veure. És pitjor amb tot. Però pesa menys. No, no és tan pitjor amb tot. Ah, bueno, entropia, inducció. I pesa menys. Potser feia un canvi per variar una mica. Si veig més ligero... Ligerito. Mira, mira, que guapo! Hola! Crec que sí que soc més ràpid ara, eh? La farem la bota sencera. Pensava que no hi hauria res, dic, vaig a fer la volta sencera i pujaré per les escales. No sé que hi ha coses. Bé, igualment, primer anem a fer la volta sencera, després pugem per les escales i després venim aquí. Fer la volta sencera... Sí, això.
No sóc jo que m'estic movent, eh? És el catxarro aquest que l'he canviat de nivell. Bueno, ja ho descobrirem. Primer anem allà. Opciones, poquets, però ben parits. Vinga, mirant-se aquest objecte. Modelo, cañón de riel entrópico. Ey, ey, un arma nova. Port, a veure, a l'esquerra, lluita i port, a veure. No ho entenc, els missatges aquests críptics... què passa? A veure, tornem a llegir-ho. A l'esquerra, espases, porta. Ah! Una altra cançó per al meu Omnicubo. Espera. Que emite ondas de sonido semialeatorios. Aún así, sus patrones pueden resultar atractivos a los sentidos. Let's go. Wow. Brecha. Se abre en otro lugar. Vale. Espera, espera, espera. Prou música, prou música. Me torno loco. Aguja de oficial antiquada, una altra. Joder, que en tinc d'aquestes.
Vale, evidentment necessito més estamina. Sento passos que venen cap a mi. Hòstia! Què ha sigut aquest? On ha sortit aquest? És com jo. Joder! Ja sentia passes, ja. El tenia trepitjant-me els talons. Quin susto, tio! Quasi em moro del susto. Conductor cuerpo a cuerpo de reflejos más uno. Acciones. Mira, tío. Ahora me esquena, listo. Carbono refinado. Uah. T'he pillat, t'he pillat! No, home! Acabo d'aterrar algo? Aquest joc, tio... Vinga, Incelium. Ah, mira, aquí hi havia el forat. Ara, si salto per aquí, no? Podria anar a la zona de més endavant. Amo a curarnos. Material alumnia. Ver. Mira, total, perquè no hi hagi res. Mira, en lloc de tirar-me pel pont, ara puc baixar per aquí. De puta! Ración. Acciona.
Vale. Hauria pogut saltar pel pont, però he vingut per aquí, que també està bé. Sempre em pega. No hi ha manera de petar-me'l sense que em pegui. Vinga, ben. Mola la pistoleta. Te pinta de jefe. Por tant, jo me piro d'aquí i tornaré amb la vida tota. No m'he mort, però quasi. També he saltat, si hagués caminat... La bretxa no estava... On estava la bretxa? Espera, potser estava per aquí. A veure, inocular. Anem a pujar de nivells. Només un. Era quan era que necessitava 5.000... 54-45, 54-45. A veure... Si sí, deixi tindre les dues vides. Les dues curacions, vull dir. Thank you.
més 3, eh? Em torno a curar. Vale, tinc 3 curacions. Vinga, va, ara sí, a pel jefe. A por el jefe. Ui. A pajaritos. Joder. Miqueta de mal, però tampoc no massa. Va, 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 pel jefe. Ai, quin patir. Com serà, serà... Uau, bitxamaco! Super boca aquí a la panxa, que flipes, tio. He de curar-me. Aquí el tinc, eh? Foli! Toma, home! Toma! Oh. Està fan puto gordo a la primera! Què són aquests bitxos? Ara tinc aquests bitxarracos perseguint-me. Salgo de l'en o... Passaporte d'arqueologia, acceso limitado. Tinc un altre cop el passaport. Ara d'Incelium. Mira, hem desaparegut els bitxos? No. Sí, no ho sé. Era el nou. Ei, per què no hi ha una altra bretxa? Vull una altra bretxa, sisplau. Mira, bretxa! Aquesta sí que la vincularé, eh? Yes. I transportar l'usuari a l'observatori. Vale.
Ara, a més, tinc noves armes o nous... noves coses, diguem-ne coses, per crear. Imprimir model. A veure, això... encara no puc. Això... encara no puc. Això ja ho tinc. Això necessito el traje roto per poder-ne fer el traje arreglado. I el cañón de riel entrópico, això és el nou que he pillat. Em falta material acelerador. Vale. Doncs res. Espera, desmuntar. Fa més dany físic, eh? Que la meva espasa. Vale, anem a fer un canvi. Tenim... el meu... la meva espasa on està? Uf, l'oficial. Creiem-li això. Vale. I anem a fer-ho la discípula. I li posarem la força. Firmar. I anem a veure un altre cop aquí. No era més força, però, eh? Mola perquè tira endavant. L'atac cargat. Podria provar una estona en el nom d'aquest catxarro. I mira, deixeu-me que faci... Mira, per no haver-ho d'anar editant. Imprimir modelo de... cuerpo a cuerpo de fuerza. En crear aún. Crear. Va. I me'l posaré tant a l'espasa com aquí. O espera, o no. Espera, a veure. Sí.
la carga. 81%, a veure, un moment. M'he equivocat o algo no ho sabe. Doble de círculo. Conductor de fuerza, vale. Después, anem a l'aguja. Oficial. I el fuerza, vale. Ara sí. Vale. Així ara tinc a l'arma principal, tinc aquesta o aquesta. I a l'arma secundària tinc l'escut o puc canviar la pistoleta. Fantàstic, anem a provar. Què faig? Avanço! Ai, amb il·lusió. Ah, no, i espera, a veure. Perquè hi havia una... Espera, a veure. Aquí no em diu lo de... Hi havia un lloc on me deia gastar la pasta. Espera, potser és a dalt. No, aquí no, conya. Aquí. Tenim... l'aguja oficial. Ah, mira, puc pujar més dos, més tres. Vale. Ahà! 34, 36, 38. I l'altre? Home, llavors no sé si m'agrada aquesta. Vaig a provar-la i després torno aquí i milloro l'arma. Però clar, espera. I la pistoleta?
També el que puc augmentar és el temps, la cosa aquesta de força, que això ho puc canviar. Si milloro això, malament rai. Ah, no, no puc augmentar lo de la força, he d'augmentar l'arma directament, eh? No, és que no vull perdre tots els punts de... Okay. Va, va, anem a una zona, anem a fer una prova. Farem...